Un honor així ho entendreu de seguida. En una persona com jo és impensable. En el discurs que he preparat en rebre'l, ja els dic que ni en el somni més surrealista se m'hauria presentat una acció com aquesta de viure un honor tan gran. Impensable. Realment m'he convertit en cuinera professional per un creixement professional i personal alhora, per apostar per una cuina que tenia l'ambició que no hi faltés detall, que fos confortable en la rebuda, que tingués realment personalitat en la mossegada, posant en valor el que tenia al voltant, no només de produccions del sector primari, sinó en fórmules també molt senzilles que poden ser marineres o poden ser pageses, però que tenen un valor perquè venen de lluny i perquè hi ha molt coneixement i ganes de divertir-se a taula. Decidir tancar el Sant Pau va ser una decisió molt meditada amb Antoni. Penseu que portava 20 anys treballant a la botiga dels pares, després 30 anys amb Antoni al restaurant, això són 50 anys treballant. El que tens clar i segur és que vindrà una davallada, una baixada, que perdràs la força i la il·lusió. I en canvi aquest treball nostre mereix força i mereix il·lusió. Continuo també fent obra pedagògica i docent, com ja feia, però ara puc fer-ho més. Ho faig des de ràdios, des de revistes, des de televisió i des de les escoles. Prenem-ne consciència. De fet, ens fa humans aquella novetat que de seguida ens captiva. Una cosa nova de seguida ens fa vibrar. I potser desatenem allò que té tant valor que hauríem de protegir, sí. I abans que hem tocat fons, i en som conscients, el món gastronòmic que sembla que només premia aquella novetat, aquella pirueta d'última fornada. I en canvi no som capaços de premiar i acompanyar aquella casa que sempre ha fet aquell treball, aquella cuina patrimonial, aquella cuina clàssica, d'una manera, doncs, amb orgull. Hem de transmetre als joves foodies que s'emocionen descobrir restaurants nous, que l'orgull l'hem de sentir tant per la cuina més novedosa com per la cuina de patrimoni. Aquesta notorietat de marca cuina catalana hi té molt a veure les escoles, aquestes escoles que les hem vist en aquests 25 anys o 30 anys créixer en quantitat i en qualitat. Sí, realment hi ha la sort pel sector, per la professió, que són plenes totes de nois i noies que lliurement han escollit aquesta professió. Ja no és un recurs de dir no sé què fer i vaig a la cuina, sinó que lliurement ho escollo i em formo. Això d'entrada és magnífic. Penso que les millors pàgines són encara per escriure, precisament perquè són en mans d'aquests joves que s'acaben de formar o que s'estan formant. No, ha canviat el cuiner, és una estrella, és un prescriptor de bons costums, de receptes pràctiques i modernes. Ja no és aquella persona desconeguda que treballava en un lloc fosc i potser poc ventilat. Ara, d'entrada, ja les cuines són vistes, són lluïdes. Mira, per posar un exemple ben fàcil. Ara fa 35 anys que vàrem obrir nosaltres el Sant Pau. 30 obert i 5 que ja l'hem tancat. Per tant, si em remunto 35 anys enrere, quan decideixo creuar el carrer des de la botiga dels pares i obrir el Sant Pau, la gent que m'estimava, el veïnat meu, em donaven el pèsam, perquè em tancarien una cuina. S'entristien per mi. I jo hi veia un món ple de futur i ple de color. Aquests mateixos veïns que continuo jo visquent a la mateixa casa, m'aturen per comentar-me que un nen o una nena seva ha entrat en una escola de cuina. Emocionats i contents. Ha canviat molt la perspectiva que en té la societat d'aquest treball. Sí, sortim a la foto. Sortim a la foto i se'ns ha donat un tracte, hi ha qui diu fins i tot de rockstars. I això en té, realment, l'eina ha estat la més mediàtica de totes, la televisió, sens dubte. La gamma alta té molt bona salut, sens dubte, i el jovent emmirallat amb la gamma alta. Per això deia que hem de ser tots capaços de sembrar l'orgull tant per la cuina que investiga i que crea, com per la cuina que és patrimoni.
aquí hem de ser tots capaços de que surti a la foto aquella família que potser fa més de 100 anys que fan aquella mateixa cuina, perquè aquell jove estudiant senti que entrant en aquest equip humà, en aquest staff d'aquesta casa, també amb ell el fa sentir molt bé com a cuiner. Aquí tots tenim mesures per posar-hi valor. Penso que això és com la signatura pendent en aquests moments de la cuina catalana.